Hola, sóc el Maglari. Jo ja sé que hi ha molts de vostès que els agrada molt la màgia, però també sé que hi ha molta gent que li fa molta ràbia als mags, que semblen agents del TSI volent descobrir tot el dia la trampa. Però, sisplau, quedin-se, perquè a continuació veuran una sèrie de prodigis increïbles, no només fets per mi i pels meus fantàstics ajudants, sinó també per un artista de renom internacional, Harry Potter. Volen saber què és el que es perdran si es dediquen a fer zàping? Molt senzill. Màgia 100% en estat pur. Una sèrie de voluntaris famosos que, pobres, faran de víctimes. I, a més, els ensenyaré a fer algun joc de mans perquè el puguin fer a casa. Senyores i senyors, desconnectin la desconfiança i deixin que la màgia els enlluerni. Comencem. Gràcies. Molt content de ser aquí. Moltes gràcies per aquests aplaudiments. No està mal, no? I com que estem guapos, doncs dius, mira, guanya, que sí? Ai, i mira, tots per aquí. Les gusta la màgia? Diguin sí, sisplau, perquè això és un especial tot de màgia. Ai, jo pensava, doncs, després d'aquest començament tan senzill i humil que hem fet... Escúchame. Hola, nenes, ¿qué tal? Hombre, soy la road manager, llevo 2 minutos de hecho. No hace falta aplausos. Mira lo guapo. Ya lo sabía que era guapa. Soledad, guapa. Sí, pero pactamos que a los 2 minutos salía la road manager, que soy yo. Porque, escúchame, le das más protagonistas a estos chicos de blanco que parecen... Bueno, que están muy guapos. Sí, parecen modelos del Sepu, del Bread and Butter. Y, escúchame, yo salgo tarde, cariño. Así bueno, da igual, tú te has puesto estupenda, la verdad. Escúchame, la única que aporta un poco de glamour y paridad, yo. Sí, porque mucha mujer no había en el escenario. Y tápate esto porque se te ve una cosa grande y entonces parece que vayas a sacar un palomo blanco de esos. Bueno, no, tranquila, bueno, ja Bueno, està. ritmo, sobre todo brillo, Ritmo, Venga, nenes, os dejo, venga, ritmo. De veritat, necessito, sí, la poden aplaudir. És que estressa una mica la Soledad, perquè té aquesta cosa de ràpid,
Ai, i com tenim convidats famosos, senyor Queco Novell. Hombre. Queco Novell, gràcies per venir, eh? Què tal? Gràcies. No, res. No, Sabe que m'havies fotut el rellotge, eh? no, soy mago, no chorizo, com t'he de fotre el rellotge. Bueno, hi ha de tot. M'agrada molt que hagis vingut disfressat de Queco Novell. Sí, avui tocava. Avui tocava, dic, m'arribes a venir de Pasqual Maragall i els de Convergència s'haguessin queixat, saps? Avui no Llavors toca, això s'ha de avui vigilar. no toca. Em vols ajudar? Et sabria greu? No em sap greu. Doncs una He de aplaudiment venir? fort. Sí, passa, per dalt. Sé que aquí... Sí, un moment. Abans de sentar-te volia ensenyar un detall. Molt maco. No, Fa conjunt. És de l'Ikea, però l'hem forrat i no ho sembla. Seu. Què tal? Molt bé. Mira, Bé. t'agraeixo molt que hagis vingut. És que ara, després d'aquest començament així una mica de fantasma que hem fet, ara anem a fer una cosa més de tu a tu, més de participació. Perfecte, va. És el número de les cartes, què et sembla? No em multiplicaràs, a mi? No et multiplicaré, no ho sé fer amb els bitllets, ho farem tu. És un número d'endevinar una carta. Número de cartes, Sí, vale. llavors, Molt bé. El somni de la meva vida, vale. És el somni de la teva vida. Sí. Tampoc cal que siguis amb aquest cinisme. Tries una No, carta... que sí, que sempre he volgut que em fessin aquest joc, home. Aquest, concretament. Home, el de la carta, sí. Que és maco. És que... Mira. És que... M'has caigut, ara m'has tocat. Vinga. No, m'has tocat. Ja, Agafa vinga, una va. carta. Trien una... Mirant. Mirant, sí, clar, tu l'has de mirar, jo no, perquè les veig d'esquena. En tries una... Aquesta, un moment, aguanta-la fort, no la deixis anar. Has triat aquesta, la deixem així anar a l'aire, que es vegi bé. Es veu la carta... Aguanta-la aquí, eh? No la belluguis. Sí, no la bellugo. Jo estic darrere, no puc saber quina carta és, però intentaré endevinar. La carta és vermella, que sí? És vermella, sí. Sí? Totes ho són. Bueno, i blanca, sí. Val. Però no només és vermella, sinó que és de rombos, és correcte? Correcte. I em sembla que és un as. És les de rombos? Oh, que pesat, sí. Ah, de rombos, gràcies. Calla. Vols seure? Seu. És que... Ja, s'ha notat. No és Pol, pots sortir un moment? T'he dit que la marquessis, però d'una manera més dissimulada, fill meu. Home, que això canta com una almeja, tio. Home. I si la marques, com a mínim que coincideixi, no? Ja seria un detall fantàstic. És el Pol, és que l'hem trobat una gasolinera. Gràcies. No. Això és una actitud incívica, no s'aplaudeixen les actituds incíviques. Queco, ara sí. Ara en sèrio, Ara en sèrio, aquesta és la baralla de pòquer i tal. No estan marcades. No estan marcades. Jo passaré així, quan tu vulguis em dius prou. Prou. Prou, per aquí, mira la carta, la veus? Molt bé, sí, la veig. L'ensenyo, que tothom la vegi. Es veu? Poden contestar, fills meus. Si no la veuen... Us han donat canapés i cava, com perquè estigueu aquí. Si no la veuen, els hi dic quina és. No cal. L'agafes tu, sisplau, te la guardes a la butxaca. Que no cabe. No la dobleguis, No, fem una cosa. Posa-la sobre el tamboret i t'hi assentes al damunt. Com que és planeta, no se't clavarà res. No. Ja està? No noto res. No nota res. Vale. Fixa't, per endevinar la carta hi ha molts sistemes. Aquest a mi m'agrada molt. Hi ha algú que li pot semblar una mica lent i cutre, però funciona. Que és comptar... Se separa per pals i la que falta és aquella. Si els hi fa gràcia ara, quan la trobis moriran. Ai, no, és que això queda molt malament. Oh, quina casualitat, m'han posat una llibreta. Que bé. Que fuerte, no? Dibuixaré la teva carta, què et sembla? Tu t'agrada dibuixar? Sí, però no en sé. Sí, però no en saps, bueno, com tots. Mira, jo dibuixaré la teva carta. Jo és que tinc 2 hobbies, dibuixar i anar al gimnàs. No hi vaig, però pago la quota. Mira, jo penso que la teva carta, mira, ho puc demostrar, Sí? Em podria equivocar. Ho reconec, no sempre surt bé. Però jo estic quasi convençut, és a dir, posaria la mà al foc que la teva carta, si fa no fa, té aquesta forma. Anem bé. Jo he pintat per fora, ara tu per dins. No, xato, aquí el mag ets tu. Vale. Ah, clar que si la teva carta s'ha d'endevinar... Va, m'arrisco, Ja està. Jo penso, Queco, que la teva carta està aquí. A on, aquí? Aquí. Aquí no. Aquí no? No, està aquí. Aquí. No és aquí. No, jo no dic que sigui aquesta. Jo he preguntat la teva carta. És aquí? T'ho he preguntat. Aquí sí. Aquí, no, aquí. No, aquí no. No, sí, deixa'm acabar, fill meu, que tens molt poca imaginació. Joder. La teva carta és aquí. Aquí sí. És el estuche. Aquí sí. Ens està costant una mica, no?, pillar les bromes. Vull dir, no, Deixa'm mirar quin era, que ja no me'n recordo. Un recoi que ens està costant. Avui està passant alguna cosa. Per mi que el fum aquest d'ambient que tirem és una mica tòxic. Ah, sí, ja està. Sí? Bueno. És que tinc una mica de... No, ja. Bé, doncs espera, això de pas ho signaré perquè com que t'ho penso regalar, Perfecte. perquè t'ho puguis vendre i guanyis quartos, home.